Bon dia, animals! Estem al Garraf per tornar a parlar de pirateria. I és que, com sempre us dic, Catalunya és terra de pirates. I aquí al Garraf ho saben ben bé del cert, perquè hi van transcórrer moltes històries i en van patir molts atacs. Hi han llegendes, hi han històries que formen part de l'imaginari col·lectiu català que no se sap ben bé què és del cert, però hi ha unes altres històries que són ben reals i estan documentades. I avui us en vull explicar una d'aquestes, perquè aquí al Garraf es creuen la història de Gaudí i d'un dels seus deixebles, la història de la família Güell i la història d'uns pirates. Sí, tal com ho has sentit, Gaudí, els Güell i pirates en un mateix relat. I és que la història de Catalunya és fascinant. Així que si us interessa, quedeu-vos, perquè aviat us ho explico en un reel. Ens veiem, animals, i en recordeu-vos de seguir-me.